Les colles sardanistes de competició representen el més elegant de la dansa a la plaça. Les millors colles de Catalunya van ser presents diumenge al concurs de colles de la Mercè, a Barcelona. Aquesta és la crònica d'un matí de competició i bellesa coreogràfica. Què tenen els concursos de colles sardanistes que atrauen tanta gent a badar? El concurs de colles de la Mercè va plegar diumenge a la plaça de la Catedral de Barcelona, el millor del sardanisme més competitiu. Ja són 60 anys d'una cita que mobilitza tant turistes com participants. Per això els organitzadors tenen cura de presentar l'acte en català, castellà i anglès. És una manera de difondre la sardana i el concepte de la música per a cobla, tant per als estrangers, per entendre'ns, per la gent que no coneix la tradició, com també per la gent de Catalunya, que pot trobar-se allunyada de la nostra tradició sardanista. I això els permet saber i conèixer què és el que es fa i què és el que està passant. Les colles es preparaven a consciència perquè la matinal es presentava emocionant. El concurs, amb la participació lliure de les colles de Barcelona, també era puntuable per al Campionat de Catalunya. En la categoria de grans, les colles barcelonines Mare Nostrum i Violetes del Bosc es disputen el primer lloc després que la Mare Nostrum hagi tornat a la competició després d'un any de descans. Més complicat que els darrers anys, és així. Veiem que ells s'ho han pres amb força aquest any, que han tornat a concursar i aquí estem, a treballar-ho. L'estratègia és ballar bé. Un cop es balla bé i la gent té ganes i la colla està motivada, normalment les coses surten bé. Alguna vegada pot sortir un imprevist, algú que se't lesiona, has de cridar amb una ajuda, que tens poca assajada, les pateixes. Però en principi, si la colla funciona, l'ambient és bo, la colla està preparada, l'estratègia sempre és la mateixa, ballar bé. Després del galop, comencen les sardanes de lluïment, que són puntuables. La cobla Maricel de Sitges hi posa la música en directe. Al concurs de la Mercè hi van participar una trentena de colles en diferents categories. Actualment hi ha 13 grups sardanistes a Barcelona. Entre Catalunya i Catalunya Nord, el sardanisme de competició mobilitza unes 2.000 persones, a més dels seguidors. El repte és que els concursos siguin ben atractius. Per això, la Unió de Colles Sardanistes està fent una selecció dels projectes que presenten els organitzadors de concursos. Transformar els formats dels concursos i adaptar els concursos en els millors llocs possibles. Bàsicament, que hi hagi gent de pas, que no quedi tancat en el món de les colles, perquè si no ens tanquem nosaltres i morirem, i amb això el que pretenem és que realment cada concurs pugui ser un espectacle. Transformar un concurs en un espectacle. Per això també moltes colles renoven el vestuari. D'altres colles, en canvi, s'estimen més mantenir el vestuari que sempre han dut com un signe d'identitat de la colla. Com es va començar al principi, abans quasi totes les colles anaven així, emmidonades, amb aquesta forma. El que passa que és una mica incòmode de fer, tot el procés, però ara ja hi ha colles que s'han modernitzat, s'han fet pareos, s'han fet altres coses i nosaltres hem seguit la tradició. El sardanisme de competició exigeix una bona preparació física. Abans de ballar cal escalfar i fer estiraments per no patir lesions. En Joan Manel fa més de 20 anys que competeix. Bàsicament són els bessons i tot, que és el que més tendim a lesionar-nos i tot. Hem d'estar molt estirats, vull dir, si estàs una mica fred, tens molta facilitat per cruixir-te. Són els mals que patim més. Cal estar en forma perquè el jurat no els treu la vista del damunt. Els jurats puntuen cada colla per a cada sardana. Primordialment és el conjunt, si la colla va, doncs tots a l'hora. Després la interpretació també.
si realment la colla balla el que toca la copla, perquè a vegades poden ballar una cosa que no és la copla, no? Les parades, les arrencades. Llavors, si en principi les colles més o menys veus que estan empatades per aquestes dues coses, llavors mires una mica l'estil de ballar, l'estètica, no? També, vull dir, a l'hora que puntegen i tot. Ens fixem bé, doncs, en el conjunt, en la interpretació, en el punteig, en l'elegància. Tot compta, però tot canvia. Avui no es balla igual que es ballava abans. Potser abans hi havia més colles que ballaven com més estàtiques, més tipus robot, que dèiem, no? I ara potser ballen una mica més, no sé, amorós, més carinyós, més una miqueta més allò de disfrutar una miqueta més ballant de la colla. No ballen tan secs com es ballava abans, que allò, saps, veies i deies, ostres, són més robots, no? Són potser més tipus dansa. També competeixen els estils de les colles Violetes del Bosc i Mare Nostrum. Al final, fet el recompte de puntuacions, és la colla Violetes del Bosc qui guanya el concurs en la categoria Bàsic d'Honor. És la colla de Barcelona, Violetes del Bosc. Trofeu Montserrat Bullic. En la categoria de veterans, el primer lloc va ser per a la colla Toc de Dansa de Tarragona. La colla Horitzó de Barcelona van ser els primers dels grans. Xàldiga de Barcelona en juvenils. Joves dansaires del Vendrell, els millors infantils. I Xamosa de Barcelona en la categoria alevins. Però a banda del concurs de Barcelona, també es va competir en altres concursos. La colla campiona d'aquest concurs en la modalitat del bàsic és la colla de Barcelona, Violetes del Bosc.